fa uns mesos els vam criticar que confonguessin la institució amb el partit, institució amb interessos de partit, institució amb visibilització partidista, etc. I ho fèiem fent referència a la visita de l'il·lustre o il·lustríssim senyor Salvador Illa, cap de l'oposició de Catalunya. Una visita a la qual no se'ns va convidar. El senyor alcalde ens va respondre que com que era un amic seu, ell considerava, era la seva funció considerar quan ens convidava o quan no ens convidava a les visites oficials que es feien a l'Ajuntament de Cardedeu. I reitero, visita oficial, perquè quan una persona ve a Cardedeu a signar el llibre d'honor de l'Ajuntament, això no és una visita d'amics, jo els amics els rebo a casa, no a la sala de juntes de l'Ajuntament de Cardedeu, però vaja, en tot cas, veig que la demanda o la crítica la van entomar perquè fa menys d'un mes vam rebre una visita de 3 persones molt més importants que no el senyor Salvador Illa, que van ser els 3 Reis Mags de l'Orient, que tenim la sort que venen cada any a Cardedeu. I en aquesta ocasió sí que se'ns va convidar. En aquesta ocasió sí que se'ns va convidar. De fet, se'ns va convidar moltíssim. Mai en aquests últims mesos, des que vostès estan al govern, és més, aquests últims mesos que fa que ens coneixem, mai havíem tingut un contacte tan fluid per whatsapps, trucades, per tal de convidar-nos a la visita dels 3 Reis Mags d'Orient. El que passa que aquí hi ha un problema, i és que no se'ns estava convidant només com a regidors, sinó se'ns convidava a que anéssim nosaltres, amb les nostres famílies, a poder fer entrega de les cartes dels nostres infants de forma privilegiada, de forma diferenciada, de forma excepcional, sense haver de fer cua com la resta de la gent. Se'ns deia fins i tot ràpid, entreu per la porta del darrere amb els vostres familiars abans que vingui la gent per tal de poder fer una rebuda dels Reis Mags. Això és així. I això no està bé. I això no està bé perquè són privilegis. I nosaltres no ens vam presentar a les eleccions per tenir privilegis. Està molt bé que ens convidin als actes de l'Ajuntament de Cardedeu, només faltaria, tenim la mateixa legitimitat que vostès de ser-hi presents. Ara bé, d'aquí a que se'ns convidi a anar amb les nostres famílies per la porta del darrere de l'Auditori de Cardedeu a poder entregar les cartes o rebre amb els nostres infants de forma privilegiada als Reis Mags d'Orient, hi ha un bon tros. La pregunta és, aquesta serà la tònica general d'aquest govern? Privilegis pels polítics?